Hola, sóc la Janacó i aquest és el meu treball de recerca sobre l'adaptació d'infantillatges de Raymond Cussó, Infantillatges 2.0. En aquest vídeo us explicaré més o menys en el que ha consistit el meu treball i aquesta recerca que he fet. Les principals conclusions i també tot el que he pres durant aquest procés. Doncs, el meu treball es centra en com adaptar una obra, com per exemple Infantillatges. Llavors aquests eren els meus objectius: escriure, adaptar i modernitzar una obra com ara Infantillatges per després comparar amb l'original i extreure conclusions del seu context històric. O sigui, mirar el que passava en aquell moment, en el moment d'Infantillatges, que era just després de la postguerra, de la Segona Guerra Mundial, i mirar el context que hi ha avui en dia i comparar-ho. Infantillatges és una obra teatral que tracta sobre la fragilitat humana i la innocència infantil a diferents formats i contextos. Sobretot tracta tot el que són tots aquests tabús i prejudicis que tenim durant l'edat adulta i com un nen petit els observa. Llavors el repte era adaptar aquests tabús d'aquesta època passada, transformar-los a tabús més actuals i adaptar-ho dins del context de l'obra. Per fer tota aquesta adaptació vaig analitzar el que era l'obra original en aquests punts: argument i estructura, diàleg i llenguatges, personatges, simbolismes i recursos dramàtics, tema universal, i a més també em vaig mirar bastant el que eren altres adaptacions teatrals i bastanta teoria sobre la dramatúrgia, perquè si volia fer una obra de teatre necessitava saber més o menys què s'està fent ara en aquest moment en el teatre. I a més, la idea d'adaptar Infantillatges la vaig aconseguir a través d'en Pep Cruz, que és realment qui primerament va traduir aquesta obra, que ve d'un autor francès, en Raymond Cussó, i doncs vaig poder parlar amb ell i ell em va recomanar aquesta obra. I a més, vaig fer aquesta proposta pròpia de l'adaptació i un dels aspectes més importants que he descobert és com un mateix pot extreure significats diferents segons la posada en escena i segons com es fa aquest text. I també he vist que l'adaptació teatral no és només transformar el text, sinó també entendre bastant el públic i com aquest públic percep aquesta obra, aquest context, no? I finalment la meva investigació ha confirmat que Infantillatges, a l'hora d'adaptar-la a temps actuals, segueix sent vigent i molts d'aquests tabús, com el sexe, la religió, encara són presents. I a través d'aquest treball he après a fer una investigació més profunda i connectar amb la teoria amb el que seria la pràctica, o sigui, adaptar el text. I també he pogut veure una part que jo encara no havia posat en pràctica. Jo, per exemple, sí, és veritat, he pujat molts escenaris, he fet d'actriu, però mai he vist l'altra cara, que és escriure el guió. I clar, són processos creatius fascinants que requereixen molt d'anàlisi, molt d'estudi i molta reflexió. I a més, això ha fet que millori la meva capacitat d'estructurar tot i comunicar-me de manera clara. En resum, aquest treball m'ha permès explorar el món del teatre des d'una perspectiva que jo no havia provat mai, que és molt enriquidora, i espero que us hagi semblat interessant, inspirador, i gràcies per veure aquest vídeo.